En Aún Más Barato queremos que nos digas qué diferencia hay entre esta lavadora y esta otra. ¡Exacto! La única diferencia es su precio. Ahorra comprando electrodomésticos de calidad directamente de fábrica. Ven a conocer nuestra tienda en la calle Almería 157. Aún más barato. Si pagas más por lo mismo, es porque quieres. Ahora también estamos en el Centro Comercial Eroski. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Aquí! Ho vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio. Espai patrocinat per... Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Hola, benvinguts a l'últim programa de la sèrie que Canal Terrassa Vallès ha volgut dedicar a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa. Si ens acompanyeu, al llarg dels propers minuts, reviurem alguns dels concerts més destacats de la recta final d'aquesta 32a edició del certamen que ha tornat a situar la nostra ciutat en el centre de l'actualitat jazzística europea. Com sabeu, cada any l'organització del festival concedeix el guardó Jazz Terrassman a alguna personalitat que hagi destacat per la seva vinculació amb el club de jazz i per la seva tasca de divulgació d'aquesta música. Enguany s'ha volgut premiar l'Horacio Fumero, un músic argentí que es va establir a Catalunya l'any 1980. És un docent vocacional, cosa que no sempre succeeix, i ha compaginat aquesta faceta amb una intensa tasca com a intèrpret. Té dues grans qualitats. Per un cantó, la sobrietat, molt apreciada en els contrabaixistes, i per l'altre, una creativitat sense límit que l'ha portat a compartir escenaris amb figures com Freddie Hubbard, Johnny Griffin o Buddy Shaw. Una bona colla de músics i amics el van voler acompanyar en una nit tan especial. Thank you.
vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio. Coneixes la pastisseria? Segur que sí. Però has provat la gran varietat dels seus pastissos? Potser no. No et conformis sempre amb el mateix sabor. I els plats per emportar? Experimenta el plaer d'uns plats innovadors. Tria el teu menú diari per menjar-lo a casa o a la pastisseria. Molt més que una pastisseria. Un món de sensacions. Passa la ITV sense sorpreses. Top Gear Clàssics. Som dels primers tallers a Terrassa que tenim la màquina del test ITV. Només per 19,90 € la passaràs. També venda, restauració i manteniment de cotxes clàssics, mecànica en general i col·locació d'enganxaments per a remolcs des de 250 €. Els preus més baixos de Catalunya. Distribuïdor oficial de la marca Split. Top Gear Clàssics. Carrer Catalunya 97 de Terrassa. Darrere l'estació del Nord. Demana cita prèvia al telèfon 93 736 47 50. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Mas Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. Ara també ens trobaràs al Centre Comercial Eroski. El jazz manouche, també conegut com a gypsy jazz, va sorgir a la França dels anys 30 i 40, especialment entre músics d'ètnia gitana, com ara Django Reinhardt, a qui potser podem considerar com el màxim representant d'aquest corrent. Es tracta d'un jazz alegre i flexible en el que els seus intèrprets fan gala d'un gran virtuosisme. Sovint són veritables malabaristes. El festival va dedicar una nit al jazz manouche de la mà de 3 grans exponents de l'estil, el català Biel Ballester i els francesos Christian Escudé i Steve Lafont. Tots plegats van deixar bocabadats els assistents a la nova Jazzcava. Una delícia de concert, sobretot pels amants de la guitarra. Thank you.
Bé, doncs fins aquí aquests quatre programes que Canal Terrassa Vallès ha dedicat al Festival de Jazz de Terrassa, que malgrat les dificultats del moment ha tornat a convertir la nostra ciutat en un pol d'atracció dels afeccionats a aquesta música lliure i atrevida, una música culta i elevada popular, la síntesi perfecta entre tradició i modernitat. Gràcies a tots per la vostra atenció. Espai patrocinat per Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Aquí! Ho vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio.